Avui farem la narració o la lectura del conte El petit botó, d'Editorial Joventut, que és una història molt tendra, una mica nostàlgica, però bé, molt bonica. El petit botó. El petit botó era un botó amb la cara rodona, que estava cosit al coll de la brusa de l'Anna. La brusa especial que només es posava en ocasions especials. El millor amic del petit botó era, sens dubte, el petit trau. El petit trau era prim i una mica tímid, però certament era un amic en qui sempre es podia confiar. El petit botó treia el cap pel coll de la brusa gràcies al petit trau. Tots dos eren inseparables. Però un dia va passar una cosa terrible. El fil que subjectava el petit botó a la brusa de sobte es va trencar. «Oh, no! Ajuda!» El petit botó va saltar de la brusa i va rodolar i rodolar per terra. Sense saber què fer, el petit trau el va veure allunyar-se i es va posar a plorar. El petit botó va anar rodolant pel terra de l'habitació de l'Anna. «Mai no ho hauria dit, però tinc la forma ideal per rodolar», va pensar, oblidant fins i tot la tristesa d'haver-se separat del petit trau. Seguint el seu moviment rítmic i ondulant, i sense saber ben bé per què, es va començar a sentir més animat. Finalment, va arribar a la part de darrere del calaix de les joguines. «Ah, caram! Aquí hi ha un món completament diferent!» El petit botó, que només coneixia el món blanc i suau de la brusa, descobria per primera vegada un món a l'ombra. Sorprès i amb els ulls oberts de bat a bat, va anar mirant-ho tot. De sobte, va sentir que algú plorava a prop d'ell. «Per què plores?» va preguntar el petit botó. «Jo...» va respondre el sonall somicant. «Jo era el sonall que l'Anna, quan era bebè, agitava per sentir el meu alegre xic-xic-xic. Ara sóc aquí, més sol que un mussol. Segur que l'Anna ja s'ha oblidat de mi. Jo sempre feia que els seus plors es convertissin en rialles». El petit botó es va apropar al sonall. «Veuràs, el que passa és que l'Anna ara és gran i forta». El sonall, encara sanglotant, es va quedar mirant el petit botó. «Ara? Ella ja pot deixar de plorar sense la teva ajuda. Però això és gràcies a tu. Amb tu va aprendre a riure quan era bebè». El petit botó es va acomiadar del sonall amb la mà i després es va allunyar. Rodolant, va anar a parar darrere la calaixera. Allà també hi va trobar algú. Trist i tot rebregat. Era el Pitet. «Quan arribava l'hora de menjar, sempre estava al seu costat. Jo ho recollia tot, la bava, la llet, tot. Mira aquesta taca i aquesta altra. Són senyals de la nostra amistat. I fixa't com estic ara, tot brut i arrugat». El que passa és que ara l'Anna sap menjar molt bé. Quan va a un restaurant, no li cau ni una gota de sopa a la brusa. «Això t'ho puc assegurar», va dir el petit botó, passant la mà suaument per les taques del Pitet. «I això, saps, és gràcies a la teva amistat». El petit botó va anar rodolant fins a sota el llit, agusant la vista en la foscor, i tal com li havia semblat, va descobrir algú que semblava terriblement trist. Era un os polar de peluix. «Aquelles nits tan divertides ja no tornaran», va dir l'osset, deixant anar un gran sospir que va fer aixecar la pols al seu voltant. «Jo cada nit li explicava històries a l'Anna perquè pogués entrar al món dels somnis. L'Anna em xuclava les orelles fins que, a poc, li pesaven massa les parpelles i tancava els ulls», va dir l'osset, a qui li penjava mitja orella.
Així que aquesta va ser l'orella que va mantenir lluny de l'Anna els somnis que fan por, oi? Va dir el petit botó, tot acariciant-li l'orella irregular i expulsant-li la pols. Però en els seus somnis, l'Anna segueix jugant amb tu, en una fira del Pol Nord. Vaja, com has vingut a parar aquí? Al moment en què el petit botó sortia rodolant de sota el llit, la mama el va descobrir i el va recollir. Més tard, el va tornar a cosir en el coll de la brusa especial de l'Anna. Tenia por de no tornar a veure't, va dir el petit trau amb llàgrimes d'alegria. Estava tan preocupat per tu? Ja ho sé, ho sento. La veritat és que amb prou feines havia pensat en ell durant la seva aventura, però va creure que era millor no dir-li-ho. En comptes d'això, li va explicar les seves trobades amb el sonall, el pitet i l'osset. Un dia, la mama estava buscant una cosa que havia perdut i va descobrir el sonall darrere el calaix de les joguines, el pitet darrere la calaixera i l'osset sota el llit. Oh, quins records, va dir. Els va recollir amb tendresa, els va rentar bé, va planxar les arrugues, va cosir l'orella que penjava i els va ficar dins la caixa dels records. L'Anna va seguir creixent i un dia la brusa se li va quedar petita i ja no se li va poder posar. Li va arribar el moment d'anar a la caixa dels records. Hola, va dir el petit botó, saludant el sonall, el pitet i l'osset. Hola, va saludar també el petit trau. Ja no plorava ningú. Tots vivien feliços a la caixa dels records, desitjant que l'Anna seguís creixent sana, forta i feliç. I a tots els encantava jugar plegats. De tant en tant, el sonall deixava anar algun soroll, només un sorollet, massa baix perquè l'Anna el sentís, per descomptat. I compte comptat, aquest conte avui ja l'hem acabat.